Estem a 2 horetes aproximadament del tancament dels col·legis electorals i estem davant del Parlament islandès, seu de les revoltes del 2011 contra el govern. Us volem explicar com funciona el recompte de paperetes. Aquest no es fa als col·legis, com podem veure nosaltres a Catalunya, sinó que s'envien totes les urnes a un mateix lloc, hi ha 6 repartits per tot l'Estat, per a cada una de les circumscripcions, i allà es fa el recompte. Amb qui? Amb 3 persones que són funcionàries, a més de 2 persones de cada partit per controlar que tot el sistema es faci de manera correcta. A més, aquesta sala queda tancada, incomunicada, i ningú pot entrar ni sortir, i a més inclús un de cada partit es queda fora per controlar que ningú entri. En aquesta sala no poden entrar ni ordinadors ni mòbils, o sigui que estan totalment incomunicats. Per això el recompte anirà molt lent, comença cap a les 10 de la nit i acabarà ben entrada a la madrugada, inclús pot arribar a durar 36 hores si no hi ha acords, però esperem que cap a les 5-6 de la matinada, hora islandesa, 6-7 del matí, hora catalana, pugueu tenir els primers resultats.